Jo recordo que durant l'oposició d'aquesta actual directiva deien que era inviable un projecte d'aquesta quantitat, demanaven que paressin el projecte, demanaven que el de Foster era inviable i en canvi ens posen un pressupost sobre la taula de 600 milions, no ens expliquen molt bé, no convoquen un concurs, no sabem molt bé quin projecte hem votat. Nosaltres ho tenim clar, estem treballant amb un projecte i l'altre dia ja va sortir una notícia nostra que el nostre espai Barça no podia anar més enllà de 350 milions per la viabilitat del club. Jo crec que és un projecte molt important que pot hipotecar el futur del club i que tenim que vetllar per l'eternitat de l'entitat, amb la qual creiem que gastar més enllà de 350 milions és perillós per l'entitat. Jo crec que el soci el que va votar va ser reforma sí, reforma no, però no va votar un projecte en concret. Jo crec que el que es tindria que fer és fer un concurs amb la modalitat emblema que se'n diu, que ningú conegués qui és l'autor del projecte i que els socis poguessin votar el projecte concret que ens agrada. Tinguéssim unes maquetes, tinguéssim un pressupost i que la gent votés el projecte en concret. És un tema que l'estudiarem. Jo crec que s'està fent amb aquest tema, estan una altra vegada més, no estan siguent transparents i no estan dient la veritat. Escolta, si per poder fer el projecte tenim que embarcar-nos a vendre fins i tot el nom de l'estadi, jo crec que no fa falta. Jo crec que el que tenim que preservar és l'eternitat del Barça, la propietat del Barça dels socis, i això és el que no pot posar en perill. I jo crec que tot això dels noms són artimanyes per hipotecar el club amb una quantitat que creiem que li costarà molt digerir a l'economia del Barça. Jo crec que sí, l'estadi necessita una reforma. Està un estadi que és preciós, que jo crec que és molt bonic, però que no està actualitzat, i jo crec que el Barça té que tindre un estadi a l'alçada del club que és. Si bé és cert també que el pavelló de bàsquet, el Palau, n'hi ha que reformar-lo perquè si volem jugar a l'Euroliga jo crec que ens van donar una moratòria, però jo crec que s'ha d'estudiar. Jo crec que s'ha d'estudiar què ha de fer el Barça amb el Palau i la necessitat, si necessitem un Palau per nosaltres sols. Jo crec que Barcelona té un palau important, un palau que està en desús i que és possible, i no ho dono com una afirmació, però que tindrem que estudiar si és viable jugar al Palau d'Esports. Doncs quan estem dissenyant aquest projecte i al final... A mi m'agrada molt el mini. Jo crec que el Barça, una de les avantatges i les grandeses que té és que els jugadors de la cantera poden jugar a escaig 200 metres de l'estadi d'on somien a jugar de professionals, i jo crec que és una bona manera d'integrar-los a la vida del club i de que coneguin el que passa al dia a dia. Jo crec que portar-los a Sant Joan Despí no m'acaba d'agradar la idea, però repeteixo que estudiarem el tema i els projectes els podrà votar el soci, i el soci decidirà al final el projecte concret d'estadi que volen.